Judit, tens un minutet, per Núvol. És que ara mateix estic fent una peça que... és que he de córrer abans que vinguin... Serà molt ràpid, Mira, primera pregunta. Quin és el museu més secret i més amagat de Catalunya que ens recomanes? El més secret i amagat de Catalunya... Mira, jo us recomanaria el que hi ha a Vilanova i la Geltrú, que hi ha una secció dedicada a la carpa Juanita. Quin és el teu talent amagat, o més absurd, o més inútil, que la gent no coneix? És que no tinc masses talents. Vull dir, soc bastant desastre. Bueno, això és un talent, no tenir talent. Ja. Sé fer bombolles de sabó, soc molt virtuosa. Pep Bou, soc una Pep Bou de les bombolles de sabó. I que no és fàcil, vull dir-te, si tu et compres d'aquestes senzilletes que venen a qualsevol lloc, fer-ne grans, petites... Tinc un control absolut sobre això. Hi ha algun clàssic de la literatura que no has pogut acabar i del qual t'avergonyeixes una mica? Madame Bovary, per exemple, no vaig passar mai de la cinquena pàgina. Per tant, no saps com s'acaba? No sé com s'acaba, ni com comença pràcticament, perquè crec que a la cinquena pàgina encara estava descrivint... en fi. Quin és el costum del teatre català que no suportes? Seré molt òbvia, no. Però jo crec que hi ha una manera d'interpretar que no l'entenc. Quan els actors es dirigeixen al públic, continua havent aquesta quarta paret. Ens podries fer un exemple, una petita demostració? Sí, per exemple. I heu vingut aquí per una raó molt òbvia, i us ho diré a continuació. Vostè? I allà dius, vostè, no hi ha ningú. Pues aquestes coses. Excepte les Glòries Cabareteres, t'he de dir, que és algo que elles controlen absolutament. Quin seria el teu nom artístic de vedet del Paral·lel? Ostres, hi havia aquell joc que no era ben bé nom de vedet, però que deies, havies d'agafar el nom de la teva primera mascota i el carrer on vivies. I llavors jo seria Moixito Terradellas. Moixito Terradellas. És bonito, no? És maco. La Bella Dorito i Moixito Terradellas. És maco. Qui t'emportaries a una illa deserta? Joel Joan o en Peyu? Aquesta pregunta... Home, m'emportaria el Peyu perquè el conec més. Potser el Joel Joan que us portés en barca. Espera, no, me n'aniria amb Joel Joan perquè crec que me podria aconseguir droga molt fàcilment. I una important, ets més de Tortell Poltrona o de Charlie Rivel? De Charlie Rivel, però perquè sóc amb aquestes coses, no sé per què em tira més, ho trobo més, molt més arcaic, retro, és molt, és una clàssico i una... que el Charlie Rivel sempre està entre la línia entre el bien i el mal, però m'agrada, sí. I la pregunta que tot Catalunya es pregunta, Judit Martín, ets més de Bad Gill o Rosalia? Ah, qui m'has enganxat? Soc més de Rosalia, sí, perquè ens anem a enganyar. Vull dir, ho he intentat amb la Bad Gill, però és veritat, a l'hora de donar-li el play a l'Spotty, he escoltat bastant més Rosalia, sí. I també he llegit algun lloc que has dit que el món i Catalunya ja no necessita més podcasts. Com és que n'has començat un amb la Natza Ferrer? Jo havia dit que no necessitava més podcasts. Em sembla que sí, que t'he llegit a Twitter o sí. Doncs, donde dije digo Diego... És totalment... On digui Didac, dic que... No, és totalment innecessari. És totalment innecessari, en això és veritat. Però mira, vull dir-te, per què no? Quasi per acabar, gairebé per acabar. Tens alguna mania cultural inconfessable? Bueno, és confessable perquè la diré aquí, eh? Però hi ha una cosa que m'agrada molt i és mirar els llibres de visites a les exposicions, llegir-les i fer fotografies de certes frases. M'encanta. Sobretot la del World Press Photo, que la van fer fa poc, aquí al CCB. A més la gent posa Família González García de Zaragoza. Exacte. I la gent critica també, no sé, hi ha coses molt curioses i sobretot frases que diuen, però per què ha dit això? No ho sé. És crítica cultural molt democràtica. Molt democràtica, exacte, sí, sí. I ja per acabar, quin és el teu digital de cultura preferit i per què Núvol? Per què estàs tu? Per què Núvol? Perquè és el mitjà de comunicació digital més guai del món.
no està gens forçat. Moltes gràcies, segueix treballant, segueix, segueix, et deixem, et deixem, perdó, molt bé, per cert, molt bé. Suscribiu-vos a Núvol, a Núvol, la revista digital cultural on podeu trobar articles, articles de música, llengua, de llengua, d'arts escèniques i música clàssica, eso lo he dicho. Bueno, de música clàssica i moderna i moltes coses més. A què esperes? Núvol.com. A què esperes?